Hola, bona tarda, Gemma. Bona tarda a tots els oients de Ràdio Santa Perpètua. Doncs sí, estem aquí a la sala de plens on podem dir que avui comença el nou curs polític, perquè després de les vacances doncs aquest és el primer plenari que es reuneix aquí a la Corporació Municipal. Avui tenim una ordre del dia que veuran els oients de Ràdio Santa Perpètua que ha canviat una mica l'esquema dels plens, perquè primer hi hauran tots els punts que la Corporació ha de votar i després es farà els donacomptes. També hi haurà una apartat de pregs i preguntes, al ser aquesta una sessió ordinària. Entre d'altres, hi ha una moció en la que el ple doncs rebutjarà les actituds sexistes i masclistes en l'àmbit esportiu. L'Ajuntament farà pública la seva felicitació a les jugadores de la selecció espanyola de futbol que van proclamar-se campiones en el Mundial de Futbol d'Austràlia i Nova Zelanda, i el consistori al mateix temps reprovarà i condemnarà les actituds i declaracions masclistes i vexatòries de l'expresident de la Real Federació Espanyola de Futbol. Exigeix, a més, que es depurin totes les responsabilitats dins de la federació, més enllà de la inhabilitació del president, i també li donarà suport a les propostes sindicals respecte al salari mínim que cal aplicar perquè les futbolistes del nostre país tinguin uns sous dignes i a l'alçada del seu talent. Els deixem ja amb el ple de la corporació. Que ens escolten per diferents mitjans de comunicació de Santa Perpètua, donem inici a aquesta convocatòria del ple del mes de setembre, i abans de començar amb l'ordre del dia farem la lectura d'una declaració institucional de la Junta de Portaveus recolzada pels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular, Vox i Ciutadans, de suport a tots els afectats i afectades pel terratrèmol al Marroc i les inundacions a Líbia. El 8 de setembre passat, el Marroc va patir un devastador terratrèmol d'una magnitud de 6,8 graus a l'escala Richter, que va afectar principalment el sud del país i que va deixar milers de morts i ferits. Un sisme, el més devastador que ha patit el país al llarg de la seva història, que va causar importantíssims danys materials. Aquesta és una tragèdia que sentim a prop, sobretot per l'important nombre de persones marroquines que viuen a Catalunya. Catalunya, com a país referent dels drets humans, solidaritat i cooperació al desenvolupament, ha estat un dels països que ha ofert la seva ajuda. Els governs locals, amb una dilatada experiència en les ajudes per emergències, hem ofert la nostra col·laboració a les entitats locals marroquines a través del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, amb l'objectiu de facilitar els mitjans que requerissin, a més de traslladar tot el nostre afecte i sentiment per les víctimes mortals, els ferits i la població afectada. Considerem que és a partir de les orientacions del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament que hem d'actuar davant d'aquesta catàstrofe humanitària a l'hora de participar en els grups de treball de cooperació i possibilitar una resposta ràpida i eficaç a la situació d'emergència al costat del Govern de la Generalitat de Catalunya, on jugarem un paper destacat per impulsar i implicar les nostres comunitats en les crides d'ajuda que es puguin anar produint. Al mateix temps, el poble de Líbia es va veure greument afectat per les inundacions que va provocar el cicló Daniel, que va causar greus danys personals i materials en aquest país, el que confirma l'abast destructiu que té la crisi climàtica, amb episodis cada cop més freqüents de calor, sequera extrema i inundacions que provocaran més refugiats climàtics. La crisi climàtica a Líbia s'uneix a l'existència d'un estat fallit i una situació de guerra civil que encara agreugen més les conseqüències de les inundacions i les tasques de rescat i reconstrucció. De moment, hi ha confirmades a tots dos països milers de persones mortes i milers de persones ferides, a més de milers de persones desaparegudes que s'uneixen als milers de persones que van perdre casa seva i els seus negocis. Aquestes dades evidencien la magnitud de les catàstrofes viscudes per aquests països i la necessitat de col·laborar amb ajuda humanitària i amb tots els mitjans disponibles al nostre abast per ajudar a buscar i rescatar persones desaparegudes i contribuir a la reconstrucció de les zones afectades. Per totes aquestes raons, la declaració institucional de la Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda inclou els següents acords. 1.
mostrar la nostra solidaritat i suport al poble del Marroc i al poble de Líbia davant de les terribles catàstrofes naturals que van afectar aquests països. Així mateix, volem fer extensiva aquesta solidaritat a totes les persones marroquines i líbies residents a Santa Perpètua de Mogoda. 2. Traslladar el condol i el profund dolor a les famílies i apropats de les persones mortes, ferides i desaparegudes. 3. Traslladar a les persones ferides el desig d'una recuperació ràpida i lamentar els danys materials produïts. 4. Mostrar el nostre respecte i admiració cap a totes les organitzacions i persones que es troben treballant en les tasques de rescat i salvament i posen a la seva disposició tot el que estigui a la mà per col·laborar en el que es consideri oportú. 5. Participar com a ajuntament a les campanyes de suport econòmic organitzades pel Fons Català de Cooperació, tant al Marroc com a Líbia. 6. Fer una crida a la ciutadania perquè participi a les campanyes de solidaritat i de suport a aquests països. I 7. Comunicar la declaració institucional i els presents acords al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament a les ambaixades de Marroc i Líbia a Madrid perquè, emprant les vies diplomàtiques que considerin oportunes, els facin arribar als seus dirigents. I a les entitats municipalistes de Catalunya, Federació Catalana de Municipis i Associació Catalana de Municipis. Santa Perpètua de Mogoda, 28 de setembre de 2023. Llegida, doncs, aquesta declaració subscrita per tots els grups d'aquest consistori, passem al primer punt de l'ordre del dia d'alcaldia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 10/2023. Alguna qüestió respecte a l'acte? No? Doncs la donem per aprovada. Passem a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals i el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 32/2023. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Senyora alcaldessa, regidora, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua, molt bona tarda. Estem davant d'una modificació de pressupost d'import 555.511,15, finançada amb romanent de tresoreria per despeses generals, amb una subvenció de 5.000 euros atorgada per activitats de seguretat ciutadana i amb diferents baixes de crèdits en diferents aplicacions del pressupost d'enguany. La modificació pressupostària abasta millores en serveis en la unitat informàtica, tant per la continuïtat de la compra d'equips com per l'obtenció de nou programari i llicències. Així mateix, per mort del que ja coneixen vostès, que és la situació del mercat de les elèctriques i de les energies, es veiem amb l'obligació d'en aquest cas incrementar crèdit amb la partida d'energia elèctrica, d'enllumenat públic de subministrament elèctric, i així mateix també pel que fa a edificis. Així mateix també millorem dotació per afavorir la licitació, la contractació en aquest cas de les obres que farem, com ja saben, ja coneixen, el local situat al mateix mercat municipal, el que era l'antic supermercat Dia, i on instal·lem l'oficina local d'habitatge, l'oficina d'habitatge i també l'oficina d'atenció de la ciutadania. Unes obres que, si la cosa va bé, estaran acabades al mes de maig de 2024 i podrem fer la primera instal·lació de l'oficina local d'habitatge i la nova instal·lació de l'oficina d'atenció a la ciutadania. També dotem i millorem, en aquest cas, el projecte, el servei d'atenció al SAT, la nova licitació en la que treballa el Consell Comarcal millora les condicions laborals del personal de servei del SAT i, efectivament, això repercuteix sobre la previsió que tenia l'Ajuntament a principi de l'exercici i això, molt possiblement, tampoc sigui l'última modificació per millorar aquesta dotació. I, finalment, també
millorem dotacions menors en diferents aplicacions per continuar treballant en els diferents serveis de l'Ajuntament. En total, ingressos i despeses 555.511 en 35. Gràcies, regidor. Alguna paraula? Endavant. Té la paraula el senyor Joan Martínez. Gràcies, senyora alcaldessa, regidores i regidors, veïnes i veïns que avui estan aquí a la sala de plens, com aquells que s'estan seguint pels diferents mitjans de comunicació. Bona tarda. Nosaltres entenem que pot ser bo tenir uns pressupostos vius, és una bona eina. De fet, el senyor regidor Adelino Macias sempre en fa referència, i aquests s'han de poder adaptar a les noves circumstàncies. Entenem que sorgeixen sobrevinguts i que cal atendre-les amb urgència. També que poden haver grans variacions en qüestions que ens facin trontollar els números i aquests s'hagin de replantejar. Però quan això passa, s'ha d'explicar bé. També han sigut pressupostos vius quan vostès, només prendre possessió, presenten una modificació de crèdit on el que fan és pujar-se a la partida d'on surten els salaris dels regidors en més d'un 24%. I també és un pressupost viu quan al seu càrrec de confiança li fan una pujada del 33%. I no estem parlant precisament de salaris milioristes, estem parlant de sueldazos. Això són pressupostos vius en el que podem estar d'acord o no. Però quan aquestes modificacions, i ja en portem unes quantes, enguany són per no haver fet un bon càlcul encertat de les despeses comunes, ordinàries i previstes, el que acaba passant és que es desdibuixa massa el pressupost inicial. I segurament és que aquest no estava ben fet, ni ben plantejat, ni ben calculat. Vostès avui ens presenten unes modificacions de crèdits que per a nosaltres, per la seva argumentació, ens generen dubtes d'haver fet un bon càlcul. Més bé sembla una mala previsió. A títol d'exemple, entre les modificacions de crèdit que avui ens presenten, destacaré aquelles que sumen un import d'uns 174.000 euros amb la justificació del sobrecost del preu de l'energia. Al darrer exercici s'ha fet la conversió a tecnologia LED, que traduït vol dir que hem reduït el consum. I també hem posat en marxa moltes comunitats energètiques amb plaques fotovoltaiques, és a dir, que ara són productors d'energia. I, per tant, podem compensar aquest consum. Així doncs, se suposa que si consumim menys i produïm electricitat, únicament pot haver un factor que distorsioni el pressupost inicial, el preu de l'electricitat. I és el que vostè avui ha argumentat, així com a la comissió informativa de la setmana passada. Es van justificar que aquest 2023 el preu de l'electricitat s'havia disparat. I el grup socialista ens preguntem respecte a quan. La realitat ens diu que el preu de l'energia no és que s'hagi disparat respecte a l'any anterior, sinó que s'ha reduït a la meitat. Gràcies a l'excepció ibèrica negociada pel PSOE a Europa, enguany el preu de l'energia de promitge està en 88 euros el megawatt. El 22 van ser 167, gairebé la meitat, com he dit, i el 21 de 112, superior a aquest any. Per tant, si som productors d'energia elèctrica, hem reduït el consum i el preu del cost de l'energia és la meitat de l'any passat, la conclusió és que hauríem de tenir un superàvit en aquestes partides i no pas un dèficit. No ho entenem i, com no s'ha explicat bé, votarem en contra. Això sí, que les nostres veïnes i veïns no es preocupin, que els nostres carrers no es quedaran a les fosques. Gràcies. Té la paraula el ponent. Per ser un pressupost tan mal calculat, em sembla que vostè va votar a favor del mateix. Em sembla que sí. Devia ser que no el coneixia quan el va votar a favor. De tota manera, mire, jo no entraré en la discussió aquesta de si les retribucions dels càrrecs públics han de ser unes o han de ser altres. Les nostres són moderades. En el conjunt del territori amb el que estem, la comarca del Vallès Occidental, Vallès Oriental, Barcelonès, són unes retribucions moderades i corresponent a la tasca que fem els regidors, que fa l'alcaldessa, que fan els càrrecs eventuals en aquest ajuntament. Vull dir, no, tampoc crec que aquest tema sigui més enllà de filar políticament, amb intentar trobar una ferida de manera permanent, com un discurs repetitiu, no? És allò de Goebbels, no? Algo de repetir-lo mil vegades perquè al final tinga mucho eco, no? O sigui que aquí la cosa sembla que va per aquesta banda i sentirem el discurset durant la legislatura. No passa res. Continuarem treballant sobre aquest particular. Nosaltres continuarem treballant a pesar del discurs. No, no hem de deixar enrere també que, efectivament, com
vostè sap i hem col·laborat durant 4 anys de manera conjunta, els pressupostos són elements vius, efectivament, elements vius. Algunes partides potser les hagis dotat millor, altres no les hagis dotat de la mateixa manera. No encertes en tot, efectivament, és normal, però escolti, li dic una cosa, si el que no hem encertat d'aquest pressupost són en els consums i tot el que ens ha de dir d'aquest pressupost és que no hem encertat en la dotació dels consums, gràcies. Gràcies, no? Els regidors i les regidores d'aquest Ajuntament teníem retribucions, les tenim en aquest mandat i les teníem a l'anterior i a l'anterior i a l'anterior, i crec que és un tema que al final poden seguir amb el tema tot el temps que vulguin, que tindrem els arguments que pertoquin, no? No, diu vostè que el seu grup municipal votarà en contra, pues, què li hem de dir? Em sembla que les anteriors 30 modificacions les han votat totes a favor. Molt bé, gràcies, regidors. Endavant. Bé, gràcies. Bé, les modificacions les marquen vostès. És obvi que si vostè em presenta un pressupost, quan jo sóc regidor de Medi Ambient i em diu que aquesta és la despesa que per pagar la despesa del consum elèctric, doncs ens ho hem de creure, òbviament. No anirem despesa per despesa, les més importants les mirem i les altres creiem en vostès perquè són socis. Formem un equip, formem un equip. Si estàvem en un equip on hi havia 2 equips, doncs és la primera notícia. Potser estava errat. Però vaja, torno a dir, el consum elèctric és molt fàcil de practicar. Si anem a una comunitat de veïns, és un dels estaments que és fàcilment de calcular quin és el pressupost pel mes següent. En una comunitat de veïns que sempre ens suposen també d'exemple, on els comptes s'han de ratificar i s'han de fer un pressupost per l'enguany, és una de les qüestions que pot modificar-se i molt menys quan el preu del cost de l'energia s'ha reduït a la meitat. Per tant, aquí és un càlcul d'error que vostès no van calcular bé o vés a saber què hi va passar. I el tema dels sous, home, sí, però quan tenen un càrrec de confiança que se suposa que està rendint al 100%, que ho està donant tot de si, i si se li puja un 33% perquè diu que ara li donaran més encàrrecs de feina, no ho sé, a veure si ens la carregarem. Potser haurem de fer un estudi de salut laboral per sobrecàrrega de feina, perquè treballar un 133%. Potser nosaltres aboguem més per repartir aquesta riquesa, per crear més llocs de treball i així també reduir les coles de l'atur. Gràcies. Endavant. Em sembla aquesta última part de xascarrillo. Li haig de dir que consistència política -3. De vostè m'esperava molt més. Moltes gràcies. Debatut el punt de l'ordre del dia, passem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua, en Comú, Esquerra Republicana, el vot en contra del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans. Gràcies, secretari. Passem al segon punt de l'ordre del dia d'aquesta comissió, que és la rectificació d'ofici de l'expedient de modificació de crèdit número 29/2023. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. És una rectificació d'ofici, em vaig explicar a la comissió informativa, deguda a l'expressió plàstica, com quan es va traslladar el document del programari de gestió de l'Ajuntament al format de proposta, van desaparèixer de la proposta les baixes en diferents aplicacions del conjunt del pressupost, bàsicament d'inversions, eren bàsicament inversions, i va aparèixer l'expressió romanent de despeses en finançament afectat. És una alteració
que es va produir en el moment, i la proposta ja diu, no? On diu això ha de dir la relació de baixes que es produeixen a diferents aplicacions d'inversions del pressupost del 23. Gràcies. Alguna qüestió? No, passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans, i les abstencions del Partit Popular i de Vox. I passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és l'aprovació de la sol·licitud de delegació de competències en matèria d'inspecció de l'impost sobre activitats econòmiques a l'Administració General de l'Estat. Endavant. Gràcies, senyora alcaldessa, novament. El 23 de febrer, el ple de l'Ajuntament va acordar la modificació de diferents delegacions que tenia fins a aquell moment l'organisme de gestió tributària, i a proposta d'aquest regidor també es va aprovar la revocació de la delegació que té competències de la inspecció de l'impost d'activitats econòmiques a la pròpia Diputació de Barcelona. Això obliga també a que haguem de demanar a l'Agència Tributària, que és realment qui és competent la inspecció, haguem de demanar a l'Agència Tributària dir-li que mantenim la revocació en l'organisme i que assumim com a Ajuntament a partir de l'1 de gener del 2024 la gestió de la inspecció tributària, en aquest cas de l'impost d'activitats econòmiques. El que hem fet és, en seguit, fil per randa en la part dispositiva, el document tal com ens ho ha dit l'Agència Tributària, perquè volen que sigui així, i amb la qual ens avenim a la part dispositiva que ens demana la llista tributària, i ens ratifiquem en l'acord de revocació del 23 de febrer, per tal que amb efectes de l'1 de gener nosaltres com a Ajuntament assumim la inspecció, també sabent que al maig l'organisme de llista tributària ja va comunicar al Ministeri d'Hisenda que seria l'Ajuntament qui assumiria aquestes funcions a partir de l'1 de gener. Paraules? Alguna qüestió? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Vox i Ciutadans, i l'abstenció del grup municipal popular. Molt bé, doncs passem a l'apartat de mocions. Tenim una moció que presentem als grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, Partit Popular i Vox, de rebuig a les actituds sexistes i masclistes en l'àmbit esportiu. Té la paraula la ponent. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda. Vull començar felicitant a la selecció espanyola de futbol femení per la seva gesta en el panorama esportiu, aixecant-se com guanyadores del món. Però encara més per tot el que estan fent en el terreny social, on han aconseguit posar en el punt de mira tot el que encara ens manca com a societat en la lluita feminista. Mentre tot el país parlava de l'agressió cap a la Jenny Hermoso, podíem veure com en directe un home li tocava el cul a una reportera, el que ens demostrava una vegada més que encara hi ha homes que creuen que el cos de qualsevol dona els hi pertany. L'agressió ha donat peu a conèixer les discriminacions que les nostres internacionals pateixen envers el futbol masculí. Com bé ens ha explicat la capitana Alexa Putellas, on ens ha donat masses exemples de discriminacions en comparació amb altres seleccions i sobretot cap als seus iguals masculins. Per tot això hem arribat als segons acords. Primer, felicitar les jugadores de l'equip de la selecció espanyola de futbol per l'esdeveniment de campiones del món en el Mundial de Futbol d'Austràlia i Nova Zelanda. Segon, reprovar i condemnar les actituds i declaracions masclistes i deixatòries de l'expresident de la Real Federació Espanyola de Futbol, Luis Manuel Rubiales Béjar,
i exigir que es depurin totes les responsabilitats dins de la Real Federació Espanyola de Futbol, més enllà de la inhabilitació del president. Tercer, reiterar el compromís de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda en el suport de l'esport femení i comprometre'ns en la lluita per la igualtat en el món de l'esport. Quart, treballar i ampliar, si escau, les mesures necessàries per eliminar la presència de masclisme, sexisme, racisme i homofòbia en l'esport de la nostra ciutat, de forma coordinada amb totes les entitats esportives de la ciutat. Cinquè, promoure l'esport femení i fomentar l'esport no segregat, potenciant l'ús de les instal·lacions municipals per part de les dones mitjançant la priorització d'horaris i la distribució equitativa en els espais per les activitats feminitzades. Sisè, donar suport a les propostes del sindicat respecte al salari mínim que cal aplicar per les futbolistes del nostre país tinguin un sou dignes a l'alçada del seu talent. Setè, comunicar el present acord al Ministeri de Cultura i Deporte d'Espanya, al Consejo Superior de Deportes, la Real Federació Espanyola de Futbol, la Secretaria General d'Esport i de l'Activitat Física del Departament de Presidència de la Generalitat de Catalunya, el Sindicat de FutPro, Comissions Obreres i UGT, els grups municipals, els grups polítics del Parlament Europeu, Congrés i Senat, i Parlament de Catalunya i les entitats municipalistes de Catalunya. I ens unim al crit de les nostres internacionals. S'hi acabó. Moltes gràcies, regidora. Passem la moció a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada per unanimitat. No hi ha assumptes sobrevinguts i passem a la part de control i d'alcaldia. Tenim la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern Local. Alguna qüestió al respecte? Doncs passem a la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals, on donarem compte dels informes d'intervenció i decrets d'alcaldia, com fem habitualment. Endavant, regidor. Gràcies, senyora alcaldessa. Novament, és com és habitual, els controls trimestrals, estabilitat, període de mig de pagament, també així mateix els informes de fiscalització i el següent punt, els informes, si em permet la senyora alcaldessa, també el punt 6, el punt 6.2, sí, els informes de fiscalització amb reparaments o observances per part de la intervenció. Alguna qüestió al respecte? Doncs passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local. I el primer punt és donar compte de l'aprovació definitiva de la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Àrea Metropolitana de Barcelona del Pla Especial Urbanístic per a la definició dels usos del Castell de Cantalló. Té la paraula el ponent. Endavant. Gràcies, alcaldessa, regidora, regidors, veïns, veïnes de Santa Perpètua. En la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Arc Metropolità del 21 de juliol del 2023 es va prendre l'acord d'aprovar definitivament l'esmentat pla especial urbanístic que té com a objecte donar cabuda i ordenar els usos del Castell de Cantalló, propietat de la Generalitat de Catalunya. Aquesta és una fita aconseguida en el mandat passat després de dos intents fallits gràcies a les relacions institucionals aconseguides entre l'Ajuntament i el Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya. Un expedient que comença el 21 de setembre del 2020 i ha hagut de fer una complexa tramitació ambiental prèvia en ser un sòl no urbanitzable. Ens congratulem que finalment ja és un punt abordat de les millores al castell per a la seva seguretat estructural de protecció civil i ordenar les activitats que finalment poden otorgar-se sense impediments urbanístics. Gràcies. Algun comentari? Doncs passem al segon punt i darrer d'aquesta comissió, que és donar compte de l'aprovació definitiva de la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Àrea Metropolitana de Barcelona del Pla de Millora Urbana de la illa compresa entre carrer Balmes, carrer Lluís Millet, carrer Pau Clarís i Avinguda Barcelona per resoldre les discordances entre l'articulat del Pla General i el plànol de classificació urbanística N3 sobre la profunditat edificable. Endavant, regidor.
Gràcies, novament, alcaldessa. La Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Arc Metropolità del 21 de juliol del 2023 es va prendre l'acord d'aprovar definitivament l'esmentat pla de millora, que té com a objecte el reforç de l'exhibit del carrer de Pau Claris, que funciona de connector urbà entre la Rambla i la plaça de la Vila i el passeig de la Florida. El pla de millora redactat pel Servei Tècnic Municipal proposa l'ajustament de volum edificable de la illa, que forma de la illa formada per aquests eixos eix cívic: l'Avinguda Barcelona, el carrer Balmes i el carrer de Lluís Millet, de sòl urbà, amb una major profunditat edificable en planta baixa i una reculada de les plantes pis que garanteixen el manteniment del sostre edificable del pla general vigent i facilita els usos comercials en planta baixa, i és un punt estratègic on trobem en l'Eixample i a Can Folguera Antic. Gràcies. Algun comentari? Molt bé, doncs acabat els punts d'aquesta comissió informativa, passem a precs o preguntes. Alguna qüestió? Té la paraula el senyor Joan Martínez. Gràcies. En el ple anterior vaig treure un parell de temes que no tenia dret a rèplica, una d'elles van quedar en l'aire. Com hi ha veïnes i veïns que m'han fet preguntes i peticions sobre el tema, crec que el més adient és exposar-ho aquí. Fa referència als milers de litres d'oli vegetal que es van abocar a la riera i que jo com a regidor ja li vaig dir que s'havia de revisar el sistema d'avisos i alertes per evitar futures catàstrofes, perquè aquestes no havien sigut prou àgils. Vostè es va justificar, la tant que l'amo de l'empresa ens va dir, i és cert, que ell s'estava dutxant per anar a un casament i al rebre la trucada automàticament va trucar als estaments i administracions que podien actuar de manera immediata, llevat de nosaltres, que va ser més tard. Com vostè va dir en el ple anterior, senyora alcaldessa, no hi era, i per tant vostè ens diu que es creu el que diu el propietari de l'empresa, que va actuar, segons el seu parer, alcaldessa, de manera immediata. Jo no entraré en el lloc de si aquest empresari va trucar immediatament o no. Aquesta no era la qüestió. La qüestió és que el vessament va tenir lloc a les 9:34 i les administracions en competències van rebre el comunicat 1:29 més tard. En aquell moment es va difondre pel canal d'emergències de la Generalitat a tots els estaments que podien actuar, com són bombers, Mossos d'Esquadra, agents rurals, protecció civil, etc. Van passar 1:29 des del col·lapse de les Sitges fins a l'avís. Aquests són els fets. Vostè creu que 1:29 és actuar immediatesa? Li vaig donar aquestes dades quan tocava i me les va desacreditar. Certament no entenc el motiu. Em sembla molt bé que es cregui a l'amo de l'empresa, que no dic que no, però que menys tingui les dades reals que va portar aquí el seu regidor de Medi Ambient, aquí tenim un problema. Ja li vaig dir, sort del poc pendent de la riera, si no la catàstrofe hagués estat molt pitjor. Als fets em remeto i reitero que pel bé de Santa Perpètua cal millorar els protocols del sistema d'avisos. I la qüestió és, vostè continua creient que el sistema d'avisos funciona correctament? De veritat s'ho creu? Em pot explicar com pot ser que si els protocols d'avisos funcionen correctament arribés abans maquinària pesant avisada per l'empresa La Riera que els propis Mossos d'Esquadra, policia local, ACA, entre d'altres? Vostè, com a màxima autoritat, ja va dir que no ho va veure. Jo hi vaig ser allà i per experiència li torno a repetir que els protocols no van funcionar correctament. Gràcies. Avui ho deixem passar, però controlin vostès el temps, sisplau, perquè feia estona que s'havia acabat. Ens estem adaptant a aquest nou sistema, però calculin el temps. No s'ha passat perquè he fet servir els companys. Bueno, doncs tots... Mana? La suma de tots. Val, doncs llavors ens hi estem acostumant, com els hi dic, i... Ja ho he ajustat i... Molt bé. Ja ho he hagut d'ajustar i reduir per no... Molt bé, regidor, doncs ha sigut una errada nostra de personal intern que també n'hem d'anar aprenent tots plegats. A veure, jo no sé com més, quines explicacions més hem de donar en aquest sentit. Miri, tot és millorable, regidor, tot. I és millorable ara, era millorable abans i en qualsevol qüestió i sentit. M'ha dit en diferents ocasions que jo no hi era. Jo sí que hi era, regidor, i vostè ho sap perquè vam estar junts a l'empresa amb més regidores i regidors dels que avui estan en aquesta sala de plens i amb alguna companya seva que hi vam anar-hi plegades i vam estar allà a l'empresa i vam estar parlant amb els responsables i amb tothom, doncs, complint les nostres funcions de regidora, regidors i alcaldessa en aquest cas.
I a part de nosaltres hi havia més companys, doncs, que també els hi toqués directament la competència o no, però de l'equip de govern, que també estaven presents allà. Per tant, vostè hi era, però també hi havia altres companys i companyes. I repeteixo, tot és millorable i la intenció és millorar al màxim per ajustar la major rapidesa possible en aquest cas de protocol, però en qualsevol aspecte. I la veritat, jo no penso que hàgim de tornar aquí a repetir, però que bueno, tantes vegades com vostè vulgui, aquest mateix tema, perquè no ens en sortirem del que ja li hem dit en diferents ocasions. Per sort, he felicitat en altres ocasions i ho vull tornar a fer en aquesta ocasió, la rapidesa de tots els serveis que van intervenir per tal de que el mal no fos major. Ho han fet de manera espectacularment bé. La veritat és que les conseqüències, doncs, els resultats d'aquella magnífica actuació ha provocat, doncs, una aminoració del que hagués pogut passar. Per tant, les meves felicitacions a totes les persones que van intervenir i no tornaré a entrar amb si l'amo de l'empresa va trucar 5 minuts abans o després, o què va passar, entre altres coses, perquè, regidor, jo aquí poca cosa hi puc fer. Altres coses, segurament millorar protocols des de l'Ajuntament, segurament tinc la meva responsabilitat i puc fer. Ara, el que va fer o no l'amo de l'empresa, miri, pues, ni jo ni vostè aquí podem canviar el que ha passat i el que ha passat. Per tant, els fets són els que són una realitat i no hi ha poca cosa més a dir. Jo no sé quina explicació més li haig de donar a vostè perquè passi pàgina d'aquest tema, però en tot cas, tantes vegades com vulgui, doncs li tornaré a dir el mateix que li estic dient ara. Gràcies. Té la paraula el senyor Pere García. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Ara fa gairebé 2 anys que el Tribunal Constitucional va decretar inconstitucional el segon estat d'alarma i, en conseqüència, la devolució per part de l'entitat que va fer el cobrament de les sancions amb els seus interessos legals corresponents. Voldríem saber quin és l'import corresponent a les sancions més interessos pendent de retornar pel nostre Ajuntament i quina és la previsió per fer la devolució de les mateixes. Moltes gràcies. Tenen. Secretari, endavant, sí. A veure, amb el ROM són per les preguntes, és ja un minut per regidor, però que suma. És a dir, el grup socialista tindria 4 minuts per fer la, per formular preguntes. Endavant, Arrelino. Endavant. Vinga. Disculpe. No tinc el, com vostè pot entendre, no tinc l'import, però no es preocupi que li calcularem i li farem arribar. Tampoc li puc dir la data, però si em permet la resposta, lo abans possible. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs, acabats precs i preguntes, donem per finalitzat el ple, s'aixeca el ple. Moltes gràcies per el vostre seguiment. Bona nit a tothom. Doncs justament ara mateix acaba de finalitzar aquest ple que ha celebrat la corporació local aquí a la sala de plens i en el que ha començat el ple amb una lectura per part de l'alcaldessa de la declaració de la Junta de Portaveus recolzada per tots els grups municipals per mostrar la solidaritat i el suport de l'Ajuntament de Santa Perpètua al poble del Marroc i al poble de Líbia davant de les terribles catàstrofes naturals que van afectar aquests països, especialment, diu la declaració, tenint en compte les persones marroquines i líbies residents a Santa Perpètua. En la declaració, la Junta de Portaveus ha traslladat el condol i el profund dolor a les famílies i també ha apropat de les persones mortes, ferides i desaparegudes. A les persones ferides els hi ha desitjat una recuperació ràpida i lamenta també els danys materials produïts. Al respecte i admiració també en la declaració cap a totes les organitzacions i persones que es troben treballant en les tasques de rescat i salvament i que posen a la seva disposició tot el que estigui a la mà per col·laborar en el que es consideri oportú. De fet, l'Ajuntament
ha participat a les campanyes de suport econòmic organitzada pel Fons Català de Cooperació, tant al Marroc com a Líbia, i ha fet una crida a la ciutadania perquè participi a les campanyes de solidaritat i de suport a aquests països. Pel que fa a l'ordre del dia, ja fora d'aquesta declaració de la Junta de Portaveus, el ple ha aprovat un expedient de modificació de crèdit per valor d'uns 555.000 euros que van destinats, entre altres, a les obres de reubicació de l'Oficina d'Atenció Ciutadana i de l'Oficina Local d'Habitatge en el local del Mercat Municipal, també a millores informàtiques, a millores també en els salaris de licitació del SAT i a l'augment de la factura d'energia elèctrica. També s'ha aprovat la sol·licitud a favor de l'Ajuntament de Santa Perpètua de la delegació de competències en matèria d'inspecció de l'impost sobre activitats econòmiques. I com ja us hem anunciat a primera hora del matí, una moció que han presentat els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra, Partit Socialista, PP i Vox, de rebuig a les actituds sexistes i masclistes en l'àmbit esportiu. Aquesta moció, tot i no ser presentada pel grup municipal de Ciutadans, ha quedat votada per unanimitat, aprovada per unanimitat. Doncs de tot això que ha donat de si aquest ple del mes de setembre, us mantindrem informats de tot això a partir de les 9 del matí demà a l'edició de l'Informatiu Matí. Gràcies i bona tarda.